Les dades de l'espoli fiscal, l'FL i el finançament no canvien la vida quotidiana dels catalans. Però l'expliquen millor que qualsevol altra cosa. Per què els centres d'atenció primària estan col·lapsats? Per què les AMP paguen material escolar que hauria de pagar l'Estat? Per què Rodalies falla cada dia? Per què els joves catalans no poden comprar o llogar un pis? Per què el talent busquen oportunitats en altres ciutats europees? Tot té una explicació econòmica i estructural. No és simplement mala gestió local. És el resultat d'un sistema de finançament que funciona exactament com ha estat dissenyat. Entendre el sistema no vol dir acceptar-lo com a inevitable. Però és absolutament imprescindible per poder canviar-lo. Segueix Cat Futur.